anem a parlar de la configuració bàsica del programa MIX. La part més bàsica és la de configurar el port sèrie. Anirem a configuració, baixarem fins a emissora CAT PTT i aquí assignarem el port sèrie que hauríem de saber prèviament. Apretarem els detalls i aquí els ports sèrie ens surten amb un asterisc. Per exemple, en aquest cas és el COM4. Li assignem el COM4 que té un asterisc. Si prèviament tenim instal·lat aquest port sèrie, li diem d'acord i ja tenim això preparat. Hauríem de treure aquesta marca d'inhabilitat, l'hem de treure perquè d'aquesta manera quedarà al contrari, habilitat, connectat. Posarem aquesta marca aquí de telegrafia via targeta de so i AFSK en lloc d'FSK. Aquesta i aquesta, dues marques. Li diem d'acord. Després, molt important, hem d'anar a la targeta de so. Configura targeta de so i aquí li hem de dir quina fem servir. Si fem servir la de l'ordinador, al desplegar la trobarem aquí, sabrem que és la marca. Però si tenim connectat el RIC Expert, el nom que té és USB Audio Codec, és a dir, desplegarem, li direm USB Audio Codec a l'entrada i aquí desplegarem i li diem USB Audio Codec a la sortida. En el cas que fos la targeta de l'ordinador, doncs la podem veure aquí, també li podríem assignar si no tinguéssim un RIC Expert i féssim servir la targeta pròpia de l'ordinador. Doncs quan tenim les dues targetes assignades, li diem d'acord i d'aquesta manera tenim la part més bàsica, és a dir, el PTT és l'encarregat de fer anar l'emissora, el port sèrie que hem configurat abans aquí, recordem, a configuració emissora CAT PTT, és el que ens farà fer la portadora a l'emissora, la transmissió, llum vermell encès, transmissió i recepció. I la targeta de so és la que ens permet rebre els xiulets i transmetre'ls. És la que ens permet això, com ara mateix que estem veient aquestes ratlles vermelles. Si posem el ratolí i la bandera sobre d'una ratlla vermella, veurem que això és un QSO que s'està descodificant perfectament bé. Ara estem veient una descodificació perfectament bé d'un QSO. I si ens posem a transmetre, per exemple, fem una transmissió, sentirem el xiulet de transmissió. L'emissora s'ha posat en marxa gràcies al port sèrie, li dona ordre de fer PTT i estem transmetent ja amb l'emissora, amb els watts corresponents, un xiulet que és el que estem sentint. Al deixar anar la transmissió passem a recepció i tenim recepció gràcies als xiulets que entren a l'ordinador. Els que venen d'entrada cap a l'ordinador i si tornem a transmetre són els que venen de sortida cap a l'ordinador, cap a l'emissora, perdó. Doncs aquesta seria la configuració més bàsica. Recordem, configuració emissora CAT PTT i aquí li donem el port sèrie a detalls. Li diem quin número és, li diem d'acord i li diem d'acord. Tornem a recordar, ara configuració, configura la targeta de so, li donem l'USB Audio Codec a l'entrada i a la sortida en el cas que fem servir el RIC Expert i d'acord. Ja tenim això preparat per transmetre i rebre, la prova és que ja estem descodificant. Si tenim l'emissora connectada al RIC Expert i el RIC Expert a través de l'USB de l'emissora. Després tenim els macros, els textos preestablerts, el que en diem macros, que són aquestes tecles d'aquí dalt, que són 36. 12, aquestes vermelles que veiem, si apretem la tecla de control, 12 més, i si apretem majúscules, 12 més. 36 en total. 12, 12 i 12. Per configurar, fem ratolí dret de qualsevol tecla, per exemple de la 2, i aquí tenim que s'obre la finestra on a l'esquerra hi podem escriure el text, doncs el CQ, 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 el meu nom és Josep, el meu QTH és Santa Maria de Palautordera, per exemple, tots els textos i després ho guardem. Això sí, tornem a recordar que els textos sempre han d'anar precedits d'aquest comandament que es diu TX, que donarà l'ordre que l'emissora es posi a transmetre, i quan ha acabat tot el text també hi ha d'haver un RX unclear, que vol dir que l'emissora passarà a recepció. Però aquests comandaments no patiu perquè són aquí a la banda dreta, aquests que estem marcant, que estan posats aquí i a més estan explicats. I no cal escriure'ls. Per exemple, si necessitem aquest My Call a la banda esquerra, no cal escriure'l, només l'hem de seleccionar, premem aquesta tecla i se'ns en va a l'esquerra sense necessitat d'haver-lo d'escriure. És a dir, que aquí en aquestes tecles podem anar escrivint el CQ, per exemple, en el cas del nom, aquí tenim el nom, el QTH,
el locator, els indicatius per davant sempre i per darrere i la recepció. En el cas del comiat, doncs igual, la transmissió, gràcies pel QSO, 73, bye bye, i indicatius a davant i darrere, i RX, molt important. I en el cas de comentaris, per exemple, l'F6, hi podríem posar l'emissora, l'antena, la potència, tots els detalls que vulguem, sempre precedits d'un TX de transmissió i quan s'ha acabat el text un RX de recepció, que vol dir recepció d'emissora. Però, repetim, aquí tenim totes les ordres explicades i que es van traslladant a l'esquerra sense necessitat d'haver-les d'escriure amb el teclat, sinó que només es traslladen seleccionant, prement aquí i se'n van automàticament a l'esquerra. Això seria bàsicament doncs, la configuració del Mix Whisky. Si ara fem un F1, veurem que l'emissora fa un CQ, està transmetent perfectament i quan acabarà passarà a recepció. Veiem aquí que el text de baix va passant a dalt, es va subratllant i el de dalt vol dir que ja està transmès. I ara ja passarà automàticament a recepció. Ja ha acabat la transmissió, ja tenim recepció i ja podem esperar que ens contestin. I això seria una configuració molt bàsica del programa MixWin de modes digitals.